I el consell de la setmana és... Saps que l'Organització Mundial de la Salut recomana que fem esport o activitat física mínim 30 minuts diaris? Després d'unes merescudes vacances d'estiu, reactiva't. Ara que ja ha començat l'escola, estàs preparat per tornar a fer esport? Suposo que ja estàs inscrit a una activitat extraescolar esportiva. Com? Encara no? A què estàs esperant? Pensa que fent esport, la teva vida serà més sana, faràs amics nous i, a més, t'ho passaràs genial. Primer de tot, adreça't al teu centre esportiu més proper o al teu centre escolar i pregunta quina és l'oferta esportiva d'aquest any. Segur que trobaràs la que millor s'adapti a les teves preferències. Informa't bé i escull en funció de les teves necessitats, la teva edat, el teu nivell físic i les teves motivacions. No oblidis que el més important és passar-s'ho bé i gaudir de fer esport. Quan hagis triat l'esport que més t'agradi, parla-ho a casa amb la teva família i, finalment, aneu a realitzar la inscripció. En gran manera, fer esport no només és una qüestió que t'afecta a tu. D'una forma o altra, la teva família també hi participarà. Ja veuràs que quan comencis a entrenar, de ben segur que et sentiràs molt millor.